Benvinguts a una nova entrevista del Cugatenc de cara a les municipals. Seguim en el torn dels presidenciables a l'EM de Valldoreix. Avui és el torn de Xavier Humet, que ell és presidenciable per una candidatura que es diu Guanyem Valldoreix i que agrupa diversos partits. I el primer que volia preguntar-te, justament, gràcies per acceptar l'entrevista primer, és com ha nascut aquesta proposta, no? Intentava ser una candidatura transversal d'esquerres i hem vist que s'han sumat molts partits, però en canvi el PSC s'ha quedat al marge. M'agradaria saber per què ha passat això, no? Sí, t'explico. Això va néixer a iniciativa de l'Associació de Veïns Progressistes de Valldoreix. Fa una crida a una sèrie de grups polítics i associacions veïnals molt descontents amb l'actual situació del govern de Valldoreix, amb la que en principi es convida a tots els que formem part finalment d'aquesta candidatura. A les primeres reunions assisteix al PSC, ha assistit també regularment a reunions MOUTA, finalment ens hem quedat els que ens hem quedat. Han sigut mesos de negociacions, sobretot de definir un programa i la futura representació d'aquesta candidatura, si el futur govern, si hem d'estar al govern. Qui forma aquesta candidatura? La CUP, Procés Constituent, Esquerra Republicana Més, els comuns, com a associacions de veïns, gent per Valldoreix i l'associació de veïns progressistes. Quan vam començar a fer aquesta, i això ho explico bé en funció del per què el PSC va, diguéssim, despenjar-se, quan vam començar aquestes converses, va ser abans, aquesta cita a aconseguir una candidatura unitària per la presidència de Valldoreix, aquesta va començar abans de l'1 d'octubre, de l'1 d'octubre del 2017. La situació, una mica abans i després de l'1 d'octubre del 2017, va marcar bastant l'actuació a nivell nacional, general, de país, dels partits, diguéssim, que tenen la representació. Llavors, el PSC va venir a una primera reunió, se'l va convidar a una primera reunió, això era passat de l'1 d'octubre, va venir una segona reunió i no va venir més. No va venir més i la nostra sorpresa, a més, va ser que ells van fer una nota de premsa dient que no es comptava amb ells i tal. Llavors, què se'ls va dir? Que nosaltres acceptàvem a totes les persones que estiguessin en l'entorn que sigui sempre que volguessin busquéssim les confluències de programa per canviar Valldoreix i que amb el tema aquest, que no ho trobàvem una situació insalvable, sempre que com a agrupació local del PSC i tal, fessin una declaració que estaven en contra de tot el que havia passat amb l'aplicació del 155. Era una espasa posar-los entre l'espasa i la paret? Bueno, potser sí, no ho sé. Però bueno, no hi són, es van despenjar. És una llàstima, perquè a més jo penso que a nivell de programari de Valldoreix hi ha moltes coses que serem coincidents i si hem d'estar a govern i si hem de compartir o hem de negociar coses, segur que possiblement ho podrem fer. Però bueno, suposo que amb la política hi compta tot. Si el context nacional ha marcat tant l'inici de Guanyem Valldoreix, fins a quin punt ara també és rellevant en la candidatura? Bueno, ha marcat tant l'inici, va marcar aquesta mica l'inici amb el tema del PSC, perquè el tema del PSC és fort, és important. I ara, què marca? No, en principi ara no ha de marcar, en aquest moment tenim un programa que estem divulgant, que estem explicant i volem canviar la manera, diguéssim, de canviar Valldoreix, però en aquest moment no té la importància que va tenir en aquell moment. Alhora que hi havia el tema del PSC, també hi va haver un debat dins de Gent per Valldoreix com a entitat que participava en una assemblea en què van haver membres que van dir que s'havia partit l'associació i, de fet, una de les seues membres ara és la presidenciable del PSC. Això com ho heu viscut des de Guanyem Valldoreix? Nosaltres des de fora. Des de Guanyem Valldoreix tot això ho vam viure des de fora. La gent que representava Gent per Valldoreix a les converses aquestes ens anaven explicant. Ens van explicant, tenien les seues debats interns i llavors un dia van decidir, per majoria o pel que sigui,
que venien amb la candidatura de guanyar Vall d'Oreig, però sempre des de la barrera, diguéssim. No... Va haver algun pacte concret amb ells, diguem, a l'hora de... Perquè ja havien de prendre una decisió, no? Si sumaven, si no, si podien donar suport al PSC, què se'ls va oferir per a decantar-se ell? Jo crec que l'objectiu comú que sempre hi havia era canviar la... que hi ha, és canviar l'actual govern de Vall d'Oreig. I ells eren conscients, i nosaltres érem conscients, que si sumàvem seríem capaços de fer-ho. Si anàvem dividits, com les fa 4 anys, possiblement no guanyarem, no guanyaríem, no guanyarem, perquè jo penso que guanyarem, les eleccions a la presidència. Vall d'Oreig té un doble sistema de vot, per una banda el president, que és el que et presentes tu, però després la resta de partits que donen suport a guanyar Vall d'Oreig, com les municipals van ser parats, doncs podrem votar qualsevol d'aquests partits si volen donar suport al projecte, no, de guanyar Vall d'Oreig. Això no pot dispersar el vot i trobar-nos en la situació d'un president de guanyar Vall d'Oreig però després no tindre la majoria al ple? Jo et diria que no seria la primera vegada que passa a l'Ajuntament de Vall d'Oreig. Per això. Però és que el sistema és el que és. Llavors el que no podem demanar des de Vall d'Oreig, des del 10%, diguéssim, de la població de Vall d'Oreig, és que jo crec que el pacte que nosaltres hem fet a nivell local de Vall d'Oreig, d'agrupar partits sota un ideari, sota un programa comú, és molt bo per la política. Per la política, sobretot, serà de Vall d'Oreig. Nosaltres no podem, des d'aquí, des del 10%, obligar als partits de Sant Cugat a dir, escolta, aneu junts, que si... No podem, no tenim prou força. Nosaltres som el que som i representem el que representem. En el cas que això passara, ho heu plantejat, com s'actuaria? Bé, bueno, ja ens ho trobarem. Jo crec que nosaltres en aquest moment, els partits que representem els que estem ara, som 3 vocals, el consistori Vall d'Oreig, 3 de 8, jo estic segur que millorem resultats, segur, doncs és fàcil pensar que podem ser 4. I si guanyem la presidència, ja tindrem 4, ja tindrem possibilitats de formar govern amb una certa estabilitat. Que no arribem, que hem de pactar amb altres representants, doncs pactarem. Amb qui sí i amb qui no? Bueno, jo et diria, si surt el PP, segur que serà molt difícil trobar punts d'acord. Jo crec que, de fet, depèn de qui estigui representant a Junts, Convergència, jo crec que hi ha algunes coses que podrem pactar, perquè així la Susana Errada ens ho ha demostrat amb l'any que ell ha estat de presidenta accidental, es pot parlar molt bé amb la Susana Errada, jo crec que podrem parlar molt bé, perquè el Puig es presenta, però sembla que durarà poc. Llavors, el PSC, si hi ha representant del PSC al consistori, jo crec que serà fàcil, sempre estic parlant des del punt de vista dels eixos programàtics de Vall d'Oreig. I Ciutadans, és una sorpresa, perquè és, bueno, porten unes directrius d'actuació que eren molt diferents del que era Ciutadans quan estava la representant d'abans, que Ciutadans d'ara. Llavors, porta unes directrius, suposo que des del partit central, no sé si Madrid o Barcelona o què, que normalment ens sorprèn. Llavors, no ho sé. I una última cosa abans de parlar de propostes. Heu impugnat diverses candidatures per com estava conformada la llista. M'agradaria que m'explicares per què s'ha fet. És un tema d'ordre i de posar les coses en ordre. Hi ha una normativa electoral que diu que a les eleccions a la presidència de Vall d'Oreig ha d'haver-hi un candidat i un suplent, 2 persones. Hi havia partits que havien presentat un candidat i 8 suplents. Hi havia partits que havien presentat un candidat i cap suplent. Hi havia partits 1 i 2. Llavors, si t'imagines que això la Junta Electoral no fa cas de que no hi ha cap impugnació i surt una papereta amb un nom, Xavi Humet, i de Roser Casamitjana com a substituta, PSC, Susana Casta, i una llista de 8 de suplents, és desproporcional. Llavors nosaltres què vam fer? Amb el temps suficient de que la Junta Electoral pogués avisar a tots els grups perquè poguessin remediar, ho vam fer-ho. I com ha quedat la llista?
però s'ha quedat una cosa ordenada com ha de ser. O sigui, no va ser sota cap triquiñuela de anem a buscar, anem a... O sigui, va ser un tema perquè després una papereta fos una papereta, com ha sigut sempre, i llavors el que és una mica inverosímil és que la gent a aquestes alçades desconeixi quines són les regles del joc. Mm-hmm. Parlem de propostes i comencem per alguns eixos que heu anat comentant en actes. Començant per segurament el que és un dels grans temes per a Valldoreix, que és l'augment de robatoris i la seguretat. Bueno, aquest és un tema que nosaltres no deixarem de banda, que enfrontarem, però no és el tema estrella. Mm. Això hi ha gent que vol fer el tema estrella. Però perquè... vosaltres no és. No és el tema estrella. Jo penso que la seguretat... Mira, una anècdota. La seguretat, el tema estrella de seguretat, quan el senyor Puig es va presentar fa 8 anys i va guanyar, el seu tema estrella era que hi havia molta inseguretat al poble. I va guanyar, va mobilitzar un barri, molta gent i tal, a través de la seguretat. Ara resulta que torna a haver-hi molta inseguretat després de 8 anys al govern. I resulta que la inseguretat ha baixat al 50% després que els Mossos i la posició local han muntat un dispositiu que en principi entenem que és el que s'ha de fer habitualment, un dispositiu, perquè el robatori i la inseguretat acompanya la història de la raça humana. Sempre hi ha hagut lladres i sempre hi ha hagut mala gent. Llavors, ara, a campanya, posar-lo així com a tema, pues no toca, i si volen posar-lo, que ho posin. Però, evidentment, si hi ha inseguretat, reclamarem que es facin aquestes patrullatges i tot això, i insistirem en el tema comunicació entre veïns, de que els veïns es coneixin més, de compartir sistemes de detecció d'alarmes, de llums, de so i tal. Per què? Perquè la gent, bueno, quan coneixes el teu veí, quan coneixes el teu entorn, quan coneixes el teu barri, et sents més acompanyada. Quan et sents més acompanyat, no et sents tan insegur. Que entraran a robar? Doncs sí, com aquí m'han entrat alguna vegada a robar aquí. Doncs sí, entraran. I llavors, com em deia un dia un venedor d'alarmes, el que has de tenir és una assegurança. D'acord que no és el vostre tema principal, però també és cert que l'heu treballat i un dels problemes, entre cometes, que tenim a Valldoreix és que l'AMD no té competència. Per tant, qualsevol cosa que demana en matèria de seguretat ho ha de demanar a l'Ajuntament o a la Generalitat si són Mossos, no? Alto. La seguretat de les persones i la seguretat de les propietats depenen dels Mossos. Així ens ho van explicar totes aquestes sessions que es van fer. És competència dels Mossos garantir la seguretat tant de les persones com del patrimoni de les persones. La policia local ajuda, la policia local té unes altres feines de més d'entorn local, ajuda amb els Mossos, han fet patrullatges. El que nosaltres no podem dir és que nosaltres amb el pressupost de l'AMD posarem 4 policies més o 10 policies més. Parlarem amb Sant Cugat, parlarem amb la policia, parlarem amb els Mossos, estarem sempre en contacte. Si podem aportar, que també ho hem dit, la figura de l'agent cívic com a acompanyament d'aquest coneixement de veïnatge que et deia, posant un altre o un parell més d'agents cívics, perquè bueno, pues ho farem, depèn del pressupost, depèn del que puguem disposar, però jo penso que sobretot és un tema de parlar molt, de posar les cartes cara amunt, de parlar molt amb la gent, de que la gent estigui activa i sigui, col·labori entre ella. I què penses del que s'ha fet fins ara amb propostes d'una banda de tecnologia, càmeres, drons, fins i tot el robot que vam presentar l'altre dia, i alhora també les reunions amb veïns? Fins que no estiguin operatius i funcionant i tinguem resultats, fum. Lo del robot, permetem que ho digui d'aquesta manera, absurd totalment. És un tema electoralista, anem a ensenyar un robot, perquè ara què farà el robot aquest? És que és absurd. Lo de les càmeres, fa molts mesos que s'estan dient que posaran càmeres. No hi ha ni una instal·lada a Valldoreix. Bueno, que les posin, nosaltres no ens oposem amb això. Que les posin, que controlin, matrícules, tal, que avisin. Com funcionarà? Perquè que hi hagi una càmera gravant i no hi hagi ningú al costat és com no posar res. Llavors, ha d'haver-hi una càmera que si detecta una matrícula que en aquell moment contrasta amb una base de dades que detecta un vehicle sospitós de no sé què, perquè és robat, perquè tal, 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 hi hagi algú que en aquell moment doni l'alarma. Si no, no serveix de res. Tots són molt efectista, però poc realista. I les reunions amb veïns?
reunions? Les reunions que s'han fet amb veïns sobre temes de seguretat. Bueno, jo penso que no han estat malament. El tema de que la policia, tant els Mossos com la policia local, doni consells directament amb els veïns, jo penso que és una cosa que s'ha de fer i si nosaltres estem a govern el seguirem fent. Perquè, bueno, penso que la gent se sent més acompanyada. Si ha pogut parlar amb el policia, si ha pogut parlar amb el tal... Jo penso que forma part del... que la gent pugui arribar a sentir-se una mica més segura. Un dels termes que has utilitzat i que potser pot sobtar una mica venint d'una candidatura d'Esquerra és austeritat en la gestió. Què ha fet malament l'AMD? A veure, quan em refereixo al tema austeritat, potser la paraula austeritat la tenim lligada a l'època de los recortes i no va per aquí, sinó que quan jo he d'ordenar un espai com la plaça del davant de l'estació, davant de l'AMD, el govern actual es gasta quasi mig milió d'euros i amb 100.000 segurament ho podríem tenir ordenat, 170 parafernàlia que hi ha. No ens podem gastar mig milió d'euros quan et passeges pel barri, per exemple, com la colònia Montserrat, i veus les infraestructures que estan com estan. Què passa? Que la gent de la colònia no té drets o té menys que els de... Llavors, és un tema de tota la inversió pública. Quan em refereixo a austeritat, em refereixo a un criteri racionalització de la despesa. Vale? Jo puc ordenar una plaça per 100.000 euros i puc ordenar per 500.000 i possiblement per més també. Vale? Però va per aquí, no pel concepte d'austeritat que associem a les retallades. Un dels grans temes, no només de Valldoreix, però també de Valldoreix, és l'habitatge. En el primer acte que vau fer de presentació al Casalet, es proposava la construcció d'habitatge de protecció oficial. Això com es pot fer a Valldoreix? Mira, nosaltres tenim diverses idees. Una, parlarem a Promusa. Promusa és qui porta la gestió de tot el Sant Cugat i inclús Valldoreix per intentar que disposin de terrenys, nosaltres disposem de terrenys perquè es pugui fer habitatge. No estarà en les nostres mans la decisió, però hi insistirem. Segona, a Valldoreix, a l'AMD, tenim solars d'equipaments disponibles. Aquests solars d'equipaments disponibles podem fer HPO. Promourem el model que està fent cooperativisme tipus sostre cívic, que hi ha una cessió d'ús del terreny. No és el model de cooperativa d'habitatge que el sòl al final queda venut i amb el qual estàs privatitzant el sòl públic, que és el que estem totalment en contrari, sinó una associació d'ús per quan? Per 50 anys, per 75 anys. Aquell terreny sempre serà públic. Llavors, què s'ha de fer? Unes condicions de la gent que necessita aquest habitatge, unes condicions d'entrar i de poder sortir. I unes condicions d'entrar i de revisió de la gent que està ocupant a l'HPO. Perquè una de les coses que ens trobem a Sant Cugat, que nosaltres, jo des del Consell de Promusa, com a representant de la CUP-Procés, és que hi ha gent que està disfrutant d'un habitatge públic de lloguer amb uns ingressos superiors als 50.000 euros anuals. I això no pot ser. Han de ser. Tu pots accedir a un habitatge públic i al cap de 2 o 3 anys, o 4, s'ha de poder revisar. I si el teu nivell de vida ja no tens la necessitat de l'habitatge públic, potser ho necessita un altre. I això s'ha d'establir. I a Valldoreix, quan fem el tema aquest de les cooperatives, quan ho tenim endavant, ho farem i ho regularem. I com ha de ser l'habitatge públic a Valldoreix? Perquè una de les coses que heu dit és que tampoc podem alterar el model territorial que té Valldoreix. No. Mira, amb una parcel·la de superfície mínima 600 metres, són construïbles 450, amb 450 metres construïts sobre rasant, sense comptar espais comuns que podria ser de safretxos o de garatge o tot això que poden ser soterrat o semisoterrat. Amb 450 metres et fem 8 habitatges per gent jove, d'aquests de 40-50 metres, o et fem 5 habitatges de 3 habitacions. I la construcció s'adapta al model territorial existent de Valldoreix de bloc d'unifamiliar amb jardins privats o compartits i no haurà d'alterar el model d'edificació de Valldoreix. Vull dir que no farem pisos, això ho tenim claríssim, no farem pisos, ni fa falta fer pisos per fer l'habitatge social. Jo puc fer pisos que estiguin encabits amb aquesta construcció de 450 metres.
També heu parlat de fomentar el cohousing, que habitatges unifamiliars es puguen dividir i que tinguin més d'un habitatge dins. Sí, fomentar el cohousing és un model anglosaxó per compartir, fer vivenda compartida per gent gran, serveis compartits i cadascú té la seva... Això jo crec que des de l'AMD ho podem plantejar, ho podem proposar, podem ajudar. Com a promoció pública o demanar, no, a privats? Facilitar-ho a privats. El cohousing normalment són... Si fem vivenda HPO per gent gran, serà vivenda HPO per gent gran. Si fem promoció al cohousing, serà per particulars, diguéssim, d'alguna manera, però per facilitar. Em deies també el cohousing... I les edificis que són unifamiliars, que puguen ser... Això ho hem de separar perquè això és pels particulars. Fins ara parlàvem de l'HPO, vivenda pública. Pels particulars, hi ha una situació a Valldoreix que volem regular, que és que hi ha moltes cases, gent que té un altre pis a sobre, que té tal, i està vivint el seu fill o està vivint els seus pares, en el cas d'això. Llavors, això ho volem regular, volem normalitzar, per regular aquesta situació que es dona a Valldoreix, i perquè a més serà una manera de poder ajudar a gent a possibles dificultats econòmiques per mantenir aquella casa tan gran i tant des del punt de vista econòmic com d'acompanyament. Si la gent, un matrimoni gran que pugui seguir vivint a casa seva i té llogat, si té el dia on dic que tingui la seva família, però si pot tenir llogats a dalt algú altre, doncs no deixa de tenir un acompanyament a dintre del seu entorn d'això. Importantíssim en aquest model. No, sempre aquesta propietat sense dividir la propietat horitzontal. Què vol dir? Que jo no estic dient mai que on hi havia una propietat es puguin fer dos. No, perquè això seria un crit d'alerta a molta gent que no volem que vinguin aquí a fer especulació. Llavors, serà un tema de que el que tingui aquesta propietat podrà llogar-lo. Llavors, és una manera... regularització i posar més habitatges, més espais, més habitatges al lloguer al Valldoreix. Et vincula habitatge amb el debat sobre la centralitat, perquè algunes de les propostes que han anat debatent-se durant temps s'han dit allà hauria d'anar habitatge. Bueno, la proposta de la centralitat, aquella que vam fer de quan érem molt ricos, està al calaix i es quedarà al calaix i està oblidada. Perquè intentar fer aquells 20.000 metres quadrats amb un promotor tipus Mercadona o tipus gran supermercat que posés 4 o 5 milions sobre la taula per poder fer i explotar el seu supermercat i de pas fer tota aquella edificació, avui en dia ja no es dona. Llavors, tocarem de peus a terra, farem una centralitat com a centre d'activitats culturals, serà una de les centralitats del Valldoreix. Allà volem... Ho haurem de consensuar, perquè això és una proposta que portem al programa, però haurem de consensuar perquè jo... volem que el futur de la centralitat, dels diners que s'han d'invertir a la centralitat, és tan important que no podem estar pensant en els propers 4 anys. Hem de pensar a 15 anys o 20 anys. Possiblement, potser jo ja no hi soc, però és igual, Valldoreix hi serà. Llavors, no podem dissenyar el futur de la ciutat pensant on estarà la meva cadira d'aquí 4 anys. És el gran error que normalment s'ha fet molt sovint, massa sovint. Llavors, intentaré pactar un model que governi qui governi, es pugui fer per fases, algú prioritzarà una fase, o prioritzarà un edifici, però es pugui fer per fases i depenent, evidentment, de les inversions que puguem destinar. I quan vosaltres vos assegueu a negociar aquest model, quines seran les vostres propostes? Bueno, sobretot, la concentrar, amb el que és la centralitat, estem parlant, concentrar el tema de la centralitat, les activitats culturals allà. Què vol dir? Una de les coses que portem al programa és, a part d'això, és centre de dia, residència de gent gran, parlar amb la Generalitat per aconseguir una residència pública de gent gran a Valldoreix, no vol dir que estigui allà, però potser el centre de dia, vinculat amb el casal, vinculat amb uns tallers i uns espais polivalents, vinculats a... Tot això potser sí que té que abordar. Doncs tot això és el que volem, d'alguna manera, pactar amb una majoria àmplia
per poder-ho desenvolupar en els propers anys. Aquest mandat hem vist també un ampli debat sobre participació, sobretot al voltant del Consell de la Vila. Vosaltres demaneu que es reactive, però s'ha de reactivar tal com existia o cal fer alguna transformació? Jo crec que s'ha d'obrir més. Es reactivarem el Consell de la Vila, fonamentarem la participació a través del Consell de la Vila i les sectorials que formaran part, i s'haurà d'obrir a tothom que vulgui participar. Perquè estava muntat el Consell de la Vila amb uns consellers, que podia ser conseller amb unes signatures d'uns veïns i tal. Llavors jo penso que al final la participació amb unes sectorials concretes, o el que és el Consell de la Vila que organitzarà, diguéssim, aquestes sectorials, ha d'estar obert, i qui vulgui participar, qui pugui participar. I quines seran les funcions pràctiques, si dius que hi haurà sectorials? Doncs mira, les sectorials que en aquest moment estan funcionant, que està funcionant correctament, que és el medi ambient, la d'educació, hi ha altres que farem de seguretat, i les que facin falta fer perquè la gent es vulgui participar i es mobilitzi i facin el que sigui, el Consell de la Vila serà l'interlocutor, diguéssim, amb el govern assistirà al Consell de la Vila escoltant, diguéssim, sense vot, escoltant i rebent les propostes, i la manera d'articular la participació creiem que sempre ha demanat des d'allà. Per tant, és un òrgan consultiu i no... Jo penso que el govern i les decisions de govern són de govern, i el Consell de la Vila jo crec que ha de ser més de recollir tota la sinergia del poble, la voluntat de les associacions, i recollir això, escoltar-ho i després... No hi haurà cap decisió vinculant en si en el Consell, sinó que és una cosa que després arribarà al govern. No, perquè si fos vinculant, què seria, un govern paral·lel? Hauria d'estar gent al Consell de la Vila per poder... No, jo penso que quan hi hagi una majoria al Consell de la Vila que faci alguna proposta molt concreta, el govern l'haurà d'escoltar. El que podrà fer serà, si realment creiem en la participació, serà tapar-se els ulls i les orelles, no? I no fer cas. Què penses de la posada en marxa dels pressupostos participatius? Molt, molt millorables. Molt millorables. S'han fet uns pressupostos participatius, escoltant propostes de la gent, filtrant-nos, d'alguna manera el filtre... S'hauria d'estudiar a veure com es fa aquest filtratge, si són els propis tècnics de l'AMD, perquè hi ha algunes propostes que podrien estar ben considerades que potser han caigut pel camí. Jo crec que és molt millorable. Llavors, això dels pressupostos participatius ho farem, i vindrà emanar del tema del Consell de la Vila i de les sectorials corresponents que vulguin aportar i demanar. I del procés de l'Avinguda Baixador? Per riure. No es pot plantejar una participació de la manera que s'ha plantejat el Avinguda Baixador, demanant a cada veí que vol com sigui el seu carrer. El carrer és públic, és de tots, i quan tu planteges un tema de mobilitat, ho has de fer a vista d'ocell. No pots plantejar-te com els cinc sectors que hi havia al Passeig del Baixador, que estava projectat que hi havia un tram de carrer, que hi havia carrer El Bici, i el del immediatament contigu no hi havia perquè feia molta pujada. Tothom vol de cap banda casa seva tenir un espai per poder deixar el seu cotxe per aparcar, però que no hi hagi soroll, que no hi hagi escombraries, que no hi hagi... Llavors, hi ha coses que no les pots plantejar així. Nosaltres, amb l'Avinguda Baixador, estem absolutament d'acord que ha de ser una via lenta i que el tràfic, el que és la mobilitat, l'Avinguda Baixador ens ha d'ajudar a solucionar el tema de la mobilitat que tenim en tot aquell entorn del costat de l'Avinguda Baixador, que és com és el barri del Monsenyor. I ja que has entrat a mobilitat, quines altres mesures sobre mobilitat s'han de prendre? Mesures de mobilitat, sobretot, a part de... A primera és educació. La primera és l'educació. Un dels grans problemes que tenim cada vegada més és el poc respecte que tenim a la normativa. El de més, quan jo vaig per un carrer de Vall d'Oreig que estem demanant velocitat, circulació amable, que va gent a 80, 90 per hora, això és falta d'educació i falta de respecte. Com hi ha molta manca d'educació,
Això ho dic perquè des de les escoles hem de començar a treballar el tema del respecte com a valor. Què haurem de posar? Doncs elements dissuasoris. Què són els elements dissuasoris? Doncs els bams que tant ens molesten, que tant molesten els conductors d'autobusos i que tant mal bé fan els autobusos, com bueno, doncs els altres, si hi ha aquests els lletreros, aquests que t'avisen que vas a la velocitat que vas, elements que t'ajuden a... Però està clar que nosaltres apostarem per una mobilitat lenta. Una de les coses que també volem és potenciar el transport en bicicleta, i sobretot ara, darrerament... Com es pot fer això a Valldoreix, que és té una orografia complicada? Doncs pues mira, les bicicletes elèctriques. Jo fa mesos que sóc usuari de bicicleta elèctrica i han desaparegut pràcticament les pujades, excepte quan puges la Moreneta de la Colònia, el carrer aquell de la Colònia. Hem de potenciar aquest tipus de desplaçament. Evidentment, no estic demanant al pare o a la mare que ha d'anar a buscar els nens al col·le que se'n vagi amb tres bicicletes elèctriques i surti. Però sí que hi ha molts desplaçaments pel poble i d'aquí a Sant Cugat i tal, que podríem ser capaços de fer-lo amb vehicles alternatius, diguéssim, no? Que no contaminessin, que tal, tipus vehicles elèctrics, de dos o quatre rodes. L'escola de música ha de tindre un edifici propi, ha de ser una ampliació, ha de ser un edifici polivalent i poder fer-ne ús? Escola de música. Nosaltres apostem perquè s'amplia. Perquè s'amplia. És una bona escola, jo penso que és un valor de patrimoni cultural que té Valldoreix i s'ha de potenciar i s'ha de cuidar. El que no podem fer, perquè no tenim tants diners, és dir, bueno, ara farem un edifici únic i exclusivament per l'escola de música. A lo millor acabarà sent així, no ho sé, ho hem d'estudiar. Apostem per l'ampliació de l'escola de música. L'únic que volem estudiar és la polivalència dels espais. Una escola de música que està oberta normalment de 4, 5 de tarda, 8, 9 del vespre, que és quan hi ha màxima activitat, però la resta de les del dia quasi no hi ha activitat. Llavors, hauríem d'intentar compatibilitzar els usos, la polivalència dels espais, amb altres activitats. No et dic on estigui la sala del piano, la sala del piano, doncs era la sala del piano. Però hi ha sales que tu vas amb l'instrument, que poden ser del dematí, tallers d'altres coses i tal. I apostem per l'ampliació, jo creiem que s'ha d'ampliar i així ho farem, i així ho parlarem, i així ho intentarem. Quan dius ampliació, sí que vol dir fer un edifici allà al costat del Garden. Jo crec que toca ja, jo crec que segurament tocarà ja. El que passa que tot això va en funció d'un pla d'equipaments que s'ha de redissenyar pel poble pels propers 20 anys i apostem perquè el tema... Les escoles estan a la zona del Marroig, l'escola de música està a prop de la zona del Marroig, al costat de les escoles. Hi ha gent que porten caminant des de l'escola, a l'escola de música, perquè és com una activitat extraescolar de moltes nanos que estan per allà, per d'altres que vinguin de fora i tal. I una centralitat de tema, tot el relatiu a les escoles i tot això, aquella està a la zona al voltant de l'MD i el Marroig, doncs també està bé. Milles femenines o milles? Milles femenines. El que no tinc... Milles femenines, el nom milles femenines. El que no tinc tan clar, perquè jo penso que al final és un tema de la desigualtat que hi ha hagut i de la desproporcionalitat que hi ha hagut entre home i dona, ara estem reclamant de les milles femenines. Milles femenines el nom, segur. El que jo no tinc tan clar personalment, és un tema personal, que no puguin també córrer els homes, perquè, bueno, és... Però que jo penso que el nom de milles femenines que tenia i el que s'havia fet per milles femenines, bueno, jo penso que va ser un tema de gestió, que té més èxit ara que organitzi una empresa de fora perquè arrossega molta gent i tal. Doncs pues sí, molt bé, d'acord, hi ha molta gent corrents les milles. Però jo penso que era una cosa de Valldoreix, era una cosa que hem perdut i volem recuperar. Què es pot fer a Can Montmany? Difícil. Mira, el primer que farem a Can Montmany és, jo diria, un llibre blanc. Què vol dir un llibre blanc? Com està Can Montmany?
Qui sap que és com està Campmany? Hem de fer un diagnòstic d'exactament com està Campmany des del punt de vista, jo que soc tècnic, vinc de 42 anys de trepitjar obres, conec una mica el món de la rehabilitació, la construcció i tal. Llavors, el que és molt, sempre molt important saber quan vols fer el que sigui és saber el que tens a les mans. Llavors, en aquest cas, Can Montmany, hem de saber el que tenim a les mans perquè no deixem de passar per davant nostre projectes i despeses per rehabilitar cobertes i per rehabilitar-nos. Llavors, dic, bueno, fins a quan? Fins a on? Llavors, primer, diagnosis de com està. Segon, parlar amb Sant Cugat. La propietat és compartida, però jo penso que les possibilitats que genera, que pot generar Can Montmany, sobrepassen l'àmbit municipal. I jo, per exemple, m'imagino, diu, bueno, posats a imaginar, m'imagino doncs una escola, l'escola de tècnics, de temes relacionats amb l'agricultura, amb els... Per què no? L'únic que passa que, clar, si no sabem el que tenim, vés a parlar a qualsevol persona i dir, escolti, vostè aquí ha deixat de gastar tants diners perquè això pugui posar-nos... Per anar a parlar amb algú, hem de saber el que tenim, hem de saber quina despesa hauríem de fer per poder habilitar per fer, segons què. Però jo penso que s'ha de fer. És que si no se'ns cobra. Se'ns cobra. Anirem gastant diners en rehabilitar cobertes, però si no enfrontem el tema, ja et dic, és un tema a parlar amb Sant Cugat i possiblement sobrepassarà el nostre àmbit local de Sant Cugat. I un últim tema. Canviareu alguna cosa del conveni entre l'EMED i l'Ajuntament? Bueno, a veure, bàsicament les competències que no hi ha, les més importants que no tenim a Vall d'Oreix, és la seguretat, l'assistència social, les biblioteques i la neteja, bàsicament. Després hi ha algun... Parlarem de tot i intentarem millorar-lo. Al final, l'objectiu és prestar servei a la gent i si podem optimitzar i si podem fer-ho millor, segons quin tipus de servei, fent-ho conjuntament, seguretat, conjuntament, policia local i Mossos, que agafa molt l'àmbit ja més... Per tant, no es demana la competència de cap d'aquests? Ho parlarem, perquè a nivell d'assistència, per exemple, d'assistència social, el fet de que la gent hagi de moure's fins a Sant Cugat per demanar qualsevol tema, jo crec que en tema d'assistència social és molt important fer com una petita oficineta, com una petita oficina a l'AMD per rebre i atendre gent des de l'AMD. I el que més, seguretat, neteja, escombraries, bueno, parlarem, escombraries en aquest moment es fa conjuntament, ho fa Sant Cugat, però amb la singularitat que Vall d'Oreix es recull porta a porta, que és el futur de tot el poble, perquè és el futur. Quan es recull porta a porta i es fa bé, si tu no deixes el que toca, no te recullen. I jo penso que s'ha de potenciar, perquè una mica el que parlava abans de l'educació i d'això, ens hem d'autoregular i posar-nos normes per cada vegada ser més eficients i cada vegada reciclar més i cada vegada... I amb les escombraries és un tema molt important. Doncs molt bé, Xavier, moltes gràcies. Bé, doncs, a les posades.